És evident que vostè no s'ha pogut callar l'última frase de l'anterior intervenció i m'ha donat la raó. Vostès estan preocupats per les eleccions i per el Partit Popular i per la seva majoria absoluta. I a partir d'ahir, les persones amb dependència, els menors tutelats, les persones majors, la cooperació, la pobresa, la inclusió, la integració, els importa a vostès un quinzet, per no dir una altra cosa. Vostè ha volgut així traure pit perquè estan ahir empoderant-se, perquè en realitat el que li està dient als seus companys és no deix les eleccions per perdides, i així no han vingut a parlar d'eleccions. Així han vingut a parlar d'una conselleria que en un moment d'emergència social com la que tenim no està fent el que toca. Una conselleria inútil i paralitzada perquè vostès estan pendents de la seva majoria absoluta, els seus problemes de partit, la seva corrupció i tot això. Després diu, jo no vaig entrar en el tema de la corrupció, perquè siga fontaner o secretari autonòmic o conseller o fiscal o juez, pues això que ho faci la justícia. Vostè és conscient que així està substituint a la consellera com a secretària autonòmica. No sé, lo de viceconsellera, no vull jo llevar-li galons, eh? Però, en fi, digue-li com vulgui, sí. Vostè, en fi, que a lo millor si la senyora Sánchez se'n va, igual, no? Té igual. Les seues aspiracions no m'importen. Les seues aspiracions no m'importen. Ni a mi, ni probablement als ciutadans i ciutadanes. El que dic és que vostè és conscient, ocupant el paper impèctore de consellera i en la trona, que la corrupció és un problema polític? Òbviament, qui té que jutjar la corrupció són els jutges. Però vostè és conscient que és un problema polític que salpica el seu partit a la seva majoria i a les seues aspiracions? Vostè és conscient que els diners que s'han dut i han furtat els Ortiz, els Cotinos, etc., ara estarien bé en cooperació? I sé que vostès diuen que els importa tant, però mucho te quiero perrito, pero pan poquito. Perquè al final, si no n'hi ha pressupost, per molt que manegen vostès les direccions generals, això és aigua en cistella. Què és el que ha vingut vostè així a fer avui? Vostè avui així ha tirat aigua en cistella. A dir-nos, nosotros luchamos por los mayores, luchamos por los dependientes, luchamos por no sé què, aigua en cistella. Vostès, el que tenen són molts problemes. Tenim una situació d'emergència social, la gent sense cobrar, les persones amb dependència tenim que triar si paguen els medicaments o paguen el menjar. Centres sense pagar, nòmines sense pagar. Eixe és el problema que vostès tenen damunt de la taula. Un exconseller condenat a 8 anys de presó perquè se'n va furtar els diners de la cooperació. Això és un problema de vostès, que hem pagat tots, òbviament, però que han generat vostès, els de la majoria absoluta, els del Partit Popular, els de la majoria absoluta fins a l'últim dia. Això ho han generat vostès, des del govern, perquè vostès han confós majoria absoluta amb poder absolut. Això és el que vostès han fet. I quan vostè diu que van a mantindre la majoria absoluta fins al final, el que està dient és que vol mantindre el poder absolut fins al final. I que no li importa vindre així a aquest Parlament a donar explicacions perquè vostè no les pensa donar, perquè no ho ha fet. Vostè ha fet així uns enunciats que nosaltres estem per la vella activa i estem per no sé què, quan la seva política se contradiu en tot això, quan la seva consellera està missing, i quan vostès fan una reorganització per a justificar el seu salari. I no me diga que és que no han pujat vostès, que no volen engreixar, que no... No, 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 per a justificar el que cobren, clar que sí, perquè a falta de solucionar-li la vida als dependents fan vostès modificacions d'organigrames per a justificar el seu salari, sí senyor, perquè no estan fent vostès res. Vostès no estan fent res per a solucionar els problemes de la gent. I entonces mouen les fitxetes ahir en el monopoli i així no diuen, estem treballant moltíssim. Hem fet un pla de cooperació que felicita la direcció general. I els diners? En què van a fer aquest pla de cooperació? En flors i violes? Vostès no estan gestionant la vida pública. I els diners públics tampoc els estan gestionant, els estan furtant directament i desviant a interessos particulars. Això és el que vostès estan fent. I no me diga vostè que vostès aprimen l'administració quan la figura dels secretaris autonòmics i els viceconsellers
La van crear vostès. Abans l'administració funcionava perfectament en directors generals. Si els que han ficat ahir corbates a morir són vostès. Entonces, no vinga si ja a contar històries. I jo no he parlat en ningú moment de relacions personals. A mi les relacions personals crec que s'han de mantindre fora de la política. Cada uno que faça el que vulga. I de sucar pa un sallo. Jo he parlat entre la relació política, ja acabe, senyora presidenta, moltes gràcies per la seva indulgència. Jo he parlat entre la relació política i la confiança política que el senyor Fabra té amb la senyora Sánchez. D'això és el que jo he parlat. El que fas a cada escola, la seva anyora, perdóneme, però no m'importa. Gràcies.